El que hem fet ha sigut entendre en primer lloc que el màrqueting no només és una tècnica que serveix per vendre productes des d'una perspectiva de gran consum, sinó que ens serveix per poder identificar, gestionar i satisfer necessitats que després es transformen en productes i en serveis, i per tant això ens afecta amb independència de si l'empresa té un caràcter públic o té un caràcter privat. I a més ho hem vinculat i ho hem treballat al voltant del món de lo digital, entenent que un dels principals canvis és el canvi del perfil de l'usuari, del consumidor, del ciutadà, que és la mateixa persona, tot i que té diferents rols al llarg de diferents moments del dia. Un ciutadà que ha evolucionat, que ha canviat, que ara està més connectat, que és més exigent, que té més expectatives, bàsicament perquè ara està molt més en mobilitat del que estava abans, perquè a més ara té una expectativa de servei molt més exigent de la que tenia abans, i perquè a més s'està acostumant a moure's en nous hàbitats. Està molt més acostumat a utilitzar internet per buscar informació i per prendre decisions. D'aquesta manera, quan ens plantegem com utilitzar o com apropar el màrqueting a la gestió de serveis, un enfoc possible que li podem donar per satisfer aquest ciutadà és intentar entendre quines són les palanques que el màrqueting digital ens ofereixen. Hem parlat del tema del flux, de com ser capaços de generar flux cap als actius digitals que creem. Crear una pàgina web o crear una aplicació molt bona, si no ho expliquem, no aconseguirem que ningú la conegui. Per tant, hi ha un primer element rellevant, una primera tècnica, que és com generem tràfic, com generem flux. Un cop tenim aquest tràfic, la segona F d'aquest màrqueting digital seria generar funcionalitat, per tant, generar contingut adequat al perfil d'usuari al qual ens dirigim. Per aconseguir la tercera de les Fs, que és el feedback, que és la capacitat de preguntar, de tenir respostes al voltant de quins continguts interessen, quins serveis es volen prestar, etc., amb l'objectiu final de generar fidelització, no? De generar comunitat, de generar entorns on els usuaris se sentin confortables compartint aquests continguts i utilitzant aquests serveis, no? Per tant, en resum, el màrqueting que sovint o a vegades veiem com una eina patrimoni més de l'empresa privada, de les empreses de gran consum, per vendre productes concrets, té unes tècniques perfectament empleables i utilitzables a l'entorn públic i de gestió de serveis.